Aquest enorme yes ho ha deixat ben clar. Aquesta és la campanya a favor del sí al referèndum per la independència d'Escòcia. Aquí s'han trobat el primer ministre nacionalista, actors, músics i periodistes i han estat els primers a firmar aquesta declaració per sortir del Regne Unit. Quan arribem al referèndum a la tardor del 2014, la nostra intenció és que 1 milió d'escocesos l'hagin firmada. Un objectiu ambiciós en un territori de 5 milions d'habitants i on tan sols un de cada 3 dona suport a la independència. Un 57% hi votaria en contra i només hi hauria un 10% d'indecisos. Aquestes xifres són el principal argument dels partits unionistes. En els últims 30 anys, la gran majoria de la gent d'Escòcia vol continuar sent part del Regne Unit. Ara el govern d'Escòcia i el britànic hauran de posar-se d'acord en la data, en la pregunta, però ningú no posa en dubte que el referèndum pugui fer-se. Carles Costa, TV3, Londres.